Ja fa temps que convivim amb la Covid i podríem dir que l'hem anat normalitzant, però encara hi ha persones que en pateixen les conseqüències. La Covid persistent pot provocar falta d'aire, fatiga, tos, però també sensació de pressió al tòrax, marejos, bradicàrdies o intolerància a l'exercici. Tot això sense que les proves mèdiques mostrin cap alteració clara. Com passa amb moltes malalties respiratòries cròniques, el que es viu no sempre es veu des de fora i això pot fer que les persones afectades se sentin incompreses i fins i tot qüestionades. Des de la fisioteràpia respiratòria treballem per recuperar un patró respiratori més eficient, millorar la mobilitat del tòrax, reentrenar l'esforç de manera progressiva i segura i també fem educació respiratòria per reduir l'impacte de l'hiperventilació o de l'ansietat vinculada a la respiració. És una recuperació que sovint demana paciència i també sovint acompanyament professional. No es tracta només de recuperar l'aire, sinó que es tracta de recuperar l'autonomia, vitalitat i confiança en el propi cos. Salut i inspira't!